Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. Avui, amb un dia tan especial, que és la presentació del nou sistema de recollida d'escombraries a Tossa. Estava parlant abans amb una de les televisions que avui ens acompanyen i els estava dient que estem molt contents perquè amb aquest canvi que estem fent som més sostenibles i més moderns. I que això a Tossa és sempre un valor que té molt, molt a dintre seu. Jo no voldria estendre'm ni ser pesada, avui estem aquí per escoltar més els tècnics que ens han de dir com serà aquest nou reciclatge, explicar-nos una miqueta tot com funcionarà. Ja ho veiem en els llocs on ens van col·locant els nous contenidors, que la cosa té molt bona pinta. Però hem de veure exactament que ens expliqueu des del Consell Comarcal doncs, més com funcionarà tot i així doncs, fent-nos una idea de que realment anem cap endavant i sense parar, amb aquell ritme, eh que sí? Sí, doncs. Doncs molt bé. Passo la paraula a en Felip que us dirà també com funciona tot aquest tema. Moltes gràcies. Bé, bona tarda a tothom. El primer que voldria fer és agrair a l'Ajuntament la confiança doncs, que van fer amb el Consell Comarcal amb la implantació d'aquest projecte. Tossa per nosaltres no és un desconegut, ja fa anys que estem treballant a nivell de recollida selectiva i últimament a nivell de deixalleria. Fa més d'un any que estem treballant amb el projecte. El projecte respon a tres objectius. El primer és el d'incrementar la recollida selectiva. Aquest és un objectiu obligatori per les imposicions que tenim des d'Europa. Obligatori per tots els municipis, no només per Tossa. Com a exemple d'aquest d'aquest objectiu voldria destacar la recollida doncs, de la fracció comercial. S'ha muntat un circuit de recollida de fracció comercial que ens ha d'ajudar doncs, a recollir aquests grans productors, sobretot les fraccions de vidre, paper i cartró i fracció orgànica. El segon objectiu que ens vam marcar és el de modernitzar el servei. Com totes les coses, la tecnologia ha avançat, els models de recollida han avançat i el que vam fer és tant en aquesta taula de treball que vam formar tècnics del Consell Comarcal, tècnics de l'Ajuntament i tècnics de l'empresa Nora, fer un comparatiu entre tots els models que teníem en el mercat, coneixent també les característiques del municipi de Tossa. El model que vam acabar escollint és el model de càrrega lateral, que podeu veure aquí una àrea ja instal·lada, amb un camió doncs, que millora la freqüència i amb uns contenidors que també incrementen la capacitat sense incrementar l'espai. Aquest model està complementat amb un model doncs, de recollida de càrrega posterior, que és el model que teníem doncs, fins ara, per aquells llocs on no puguem accedir amb el camió de càrrega lateral. I amb alguna recollida específica per carrers doncs, com la gent que coneixeu Tossa, doncs, de difícil accés. I l'últim objectiu que ens van marcar és el de la millora de la neteja viària. Jo crec que aquí s'ha fet des de l'Ajuntament amb un esforç econòmic com a nivell de Nora, amb un esforç tecnològic, doncs una millora decidida d'aquest servei. Millora de la neteja viària i millora també de la neteja de platges. Tossa és un municipi turístic i hem d'atendre les tres temporades que té, les necessitats amb les tres temporades que té. Jo crec que amb el model que s'ha dissenyat s'aconsegueix aquest fet. I finalment, no em vull allargar més, voldria agrair a tots l'esforç que esteu fent, el que haureu d'acabar fent amb la implantació d'aquest servei. Agrair als tècnics i personal de l'Ajuntament de Tossa, agrair als tècnics del Consell Comarcal i agrair també als treballadors de l'empresa Nora per l'esforç que estan desenvolupant. Moltes gràcies.